sembla, és un documental que hem estat fent des de fa un any, tota la gent que, totes aquestes persones que veieu aquí. La història de l'Esther crec que la coneix tothom, però nosaltres ens vam fixar una mica en la part més diferent que hi havia en aquesta història, que era la onada de solidaritat que havia despertat el seu cas i com ells havien plantejat la seva lluita des d'una forma diferent, no des de la ràbia, no des de la violència, sinó que havien volgut moure les consciències de les persones, perquè per desgràcia cada dia hi ha noves víctimes i és important que anem aprenent com organitzar-nos, com respondre a tot això i com intentar canviar-ho. El documental és sobre el cas de l'Esther, però és sobre tota la plataforma Ojo con tu ojo, que és la plataforma que des de fa 2 anys ha donat suport a l'Esther i ha ajudat a que aquesta història es pogués conèixer. I a part no ens vam voler quedar només aquí, sinó que vam intentar parlar amb altres persones, com és el Carles Guillot, que també ha estat afectat per la repressió policial i concretament per aquesta arma que és les pilotes de goma. Per mi avui no és una festa, perquè és un dia molt dolorós que em recorda el que viviré durant tota la meva vida. Però volia que per vosaltres sí que sigués una festa, que sigués una festa solidària, una festa on tothom pogués estar junts per seguir lluitant contra aquesta impunitat, contra la brutalitat policial i intentar recordar aquest dia per un altre motiu que no sigui que una bala de goma em va impactar a l'ull.